Coneixement. Millora professional. Innovació. Xarxa de contactes. Prestigi. Aquest màster proporciona formació fiscal de qualitat i amb un enfocament molt pràctic. Volem estudiants que estiguin preparats per enfrontar-se als reptes professionals amb èxit. Vaig decidir estudiar aquest màster per continuar formant-me en la meva vida laboral i vaig decidir estudiar a la UOC perquè és la forma senzilla de conciliar la meva vida laboral, professional i personal amb els estudis. Un element diferencial del nostre màster és que compta amb dos itineraris. Un prepara per exercir en l'àmbit professional privat, és a dir, l'assessoria fiscal, i l'altre serveix per treballar dins del sector públic. El model d'aprenentatge que segueix el màster de la fiscalitat es basa sobretot en l'assoliment de competències. És a dir, que més enllà de l'assoliment dels coneixements fiscals específics, el que es persegueix és l'adquisició d'aquelles actituds o habilitats necessàries per a la pràctica professional tributària. He pogut aplicar els meus coneixements en l'àmbit laboral gràcies sobretot al simulacre que es fa durant el curs, que és un practicum en què posa la situació d'un cas real en què has d'atendre les necessitats d'un client i has de resoldre un expedient administratiu d'Hisenda. En concret, es treballa en competències transversals, com poden ser la interpretació de textos tributaris en anglès o l'ús a nivell avançat d'eines informàtiques o electròniques específiques de l'àmbit tributari, i competències específiques, com pot ser el disseny d'estratègies d'actuació tributària o l'elaboració d'informes, dictàmens, recursos, etc. De la UOC destacaria la seva aula virtual, que és un lloc on els alumnes es poden contactar tant amb l'equip docent com els altres companys per exposar els seus dubtes, i també destacaria la sala de la fiscalitat, que és un lloc on l'alumne, un cop ja ha finalitzat els seus estudis, pot accedir per continuar informant-se i estar actualitzat sobre la normativa tributària. Posem a disposició dels nostres estudiants una sèrie de recursos i de fonts d'informació que els permet resoldre els casos pràctics. El practicum és virtual per evitar desplaçaments i els posa en situació d'exercir com un assessor fiscal o un empleat d'una administració pública. Per últim, els estudiants tenen accés a la sala de fiscalitat fins i tot després de titular-se. Aquesta sala és un espai transversal de treball en xarxa i que els permet estar al dia i mantenir el contacte amb els seus companys i col·legues i també amb l'equip docent. La UOC, una manera diferent d'aprendre.